Lluitem per una alternativa social justa per la majoria, per uns serveis públics i de qualitat, per la recuperació salarial i els drets laborals, per la reducció de jornada, per la nacionalització de la banca, per una fiscalitat més justa. Però hi ha una condició prèvia a tot això, que marxin tots aquells que fins ara no han fet més que dictar retallada rere retallada en drets i en serveis. I quan diem que marxin, no ens referim solament a ministres, presidents i consellers, si ho diem a tots els que han participat i tenen responsabilitat en aquest espoli. Si ho diem als governants de CiU i del PP, que han aplicat les polítiques antisocials més dures que havíem vist mai. Però no podem oblidar que si reclamem ara una banca pública és perquè un anterior govern del PSOE la va privatitzar la banca pública espanyola als anys 90, banca que per cert prestava un millor servei que totes les que hi ha ara. I tampoc hem d'oblidar que si reclamem una política fiscal més justa és que tots els últims governs, tant del PP com del PSOE, han fet contrarreformes, inclús han arribat a dir que baixar els impostos als rics també era d'esquerres. Catalunya és i sempre ha sigut un poble. Un poble està composat de gent diversa, però les diferències importants no són les de l'idioma, ni el color de la pell, ni les creences religioses. Les diferències importants són les que n'hi ha en gent que treballa i vol treballar o vol guanyar-se la vida i els que no apliquen més que retallada rere retallada. Les diferències importants són les que n'hi ha entre els espoliats i els espoliadors. Al igual que qualsevol poble, aquest també té dret d'autodeterminació. I si algun dia, en exercici d'aquest dret, s'arriba a demanar un model d'estat diferent del que tenim ara, això ho acceptarem i exigirem que s'accepti. Però hem de dir una cosa també, que no pot haver-hi una construcció nacional sense drets socials, que no pot haver-hi una nació sense uns serveis públics desenvolupats, que no pot haver-hi una nació sense participació de la ciutadania en les decisions que al cap i a la fi ens acaben imposant, que no pot haver-hi un govern independent que sigui els dictats del Banc Central Europeu i de la resta d'institucions. En definitiva, que no pot haver-hi una construcció nacional en la qual la majoria ens estem enfonsant i uns pocs, el de sempre, continuen surant. Amics i amigues, un altre sistema és possible. Les retallades no són la solució. Que marxin ja!